Vale. Demà és el projecte poètico-musical, electrònic del Mauri i meu, del David Canyo. Bàsicament el que fem és fusionar música electrònica amb tocs industrials, bastant fosca i els poemes meus, que són una mica també no llocs, zones devastades, no? Situacions així una mica fosques. I també hi ha tot un tema de llums bastant xulo que ens ha muntat el Rubén, avui estarà l'Alberto, i bàsicament és una fusió de poesia, música electrònica, llum i crear paisatges sonors que més o menys creiem que ens molen. Bueno, va néixer com bastant guai. Jo havia publicat un llibre en què vam fer un vídeo amb la Zoe Valls, que toca amb Death Normal, i el Mauri just va fer la banda sonora. Llavors jo tenia ganes de començar a fer... Jo venia de grups, música potser més instrumental, amb Ovidi 4, amb el Borja Penalba, la Mireia Vives, el David Fernández. Tenia ganes de passar a fer coses més electròniques i em van dir la Zoe i el Death Normal, em va dir, hòstia, el Mauri, doncs, bueno, vaig conèixer per allà i vam quedar i va fluir. I bàsicament la composició és aquesta. Bàsicament el Mauri té com una dilatada carrera de DJ i generant i fent música, i per tant les seves sonoritats, la seva música, ell existia molt abans que jo, vull dir que és... I jo també portava fent textos, fent lletres, fent poesia, fent performance i estant en grups. Llavors, el que intentem fer una mica és partir de la música que fa i la meva lletra i buscar aquelles sonoritats i aquells temes que encaixen, però no és primer música i després lletra o primer lletra i després música, sinó per banda i banda hi ha coses i les ajuntem les que millor sonen.